Benvinguts a l'espai solidari de Vall de Camprodon TV. Els protagonistes d'aquest espai són les persones i les accions que es portin a terme dintre de l'àmbit solidari. Històries protagonitzades per la gent de la Vall, voluntaris, entitats, iniciatives, campanyes solidàries en la Vall. Volem estar al costat de tots ells col·laborant en la promoció de les seves actuacions. Si promous iniciatives solidàries i d'acció social, posa't en contacte amb nosaltres. Aquí tens el teu espai. Benvinguts a l'espai solidari de Vall de Camprodon TV. Benvinguts a la nova televisió. Bé, un any més estem avui aquí amb la Festa de la Bandereta demanant la col·laboració de tota la gent de la Vall i de fora de la Vall. Cada any, normalment, pel mes d'agost, entre el cap de setmana o el diumenge, el 15, el 22, en fi, quan correspon, doncs fem aquesta festa a efectes d'autofinançar-nos per les despeses que tenim al llarg de l'any. És una ajuda important, junt amb la dels socis que col·laboren amb les quotes anyals. Aquesta bandereta és una tradició que venim celebrant ja des que es va implantar o que va venir a la Creu Roja a la Vall de Camprodon, i no sols, diríem, és amb afany de recaudar diners, sinó que també com a festa. O sigui, aquí tenim col·laboradors, nois, noies, gent gran, que tots estan disposats a ajudar-nos demanant la col·laboració de tothom. Thank you.